Avui estem a finals de setembre, és un dels últims caps de setmana de l'any en què podem capturar alguna del centre galàctic. L'idea és pujar a l'últim lloc que vaig fer-vos un vídeo fa unes setmanes del timelapse dels núvols. Doncs amb aquelles roques jo crec que pot quedar un bon timelapse, una bona Via Làctia, i l'anirem a fer aquesta nit. He trucat al Xus i ara el vaig a buscar i pugem cap a dalt. És un divendres, hem anat tota la tarda de bòlit a nivell familiar, d'encàrrecs, de compres. Avui no he tingut temps de preparar-me res per sopar, així que anem a buscar-nos un entrepà de fuet al Viena, que si ho sent des d'aquí algú de Viena es podria convertir en el nostre patrocinador de les sortides fotogràfiques. Ja tenim l'entrepà, anem a buscar el Xus i cap a la muntanya. Sembla que fa bon temps, hi ha una miqueta de núvols allà al darrere, ja veurem. És l'aventura de les fotografies nocturnes. Pot fer bona nit, pot fer molta humitat, ja anirem veient. Tenim els cingles d'Arbolí, la Mussara i el Coll del Forja, un dels paratges més bonics que tenim per aquí baix a les nostres contrades, i a més unes carreteres de revolts que són molt boniques. A més, tenim uns pobles que estan molt a prop de ciutats, de la costa, amb el turisme, i viu la mar de tranquil, aïllats de tot. Mireu aquí el Forja, al mig de la vall. Impressionant. Hem arribat, estem al mirador que estàvem l'altre dia, hi ha la posta de sol, hi ha bastant de núvols, no serà gaire bonica. I aquesta taca d'aquí és un senyor que està fent paravent.
Doncs res, estem a les roques que vam estar l'altre dia. Mirarem a veure si es pot baixar cap aquí baix per poder-les il·luminar de nit i mirarem com compondre, ara que és de dia i tenim llum, que és més fàcil fer la composició ara que no pas després a les fosques. Què estem fent aquí, Xus? Bueno, de moment, Menjar, que és l'important. això és primordial. Sí. Veieu quina amanida s'ha fotut. Se fotrà. Veus? I ja està, una César d'aquestes. I una Pepsi. Home, això que no falti. Doncs res, hem pujat aquí a fer Via Làctia i l'idea és intentar treure alguna cosa. El problema és que s'està ennuvolant molt i tenim aquí davant uns núvols baixos que són preciosos per fer time-lapse, però no per fer Via Làctia. Aquí tenim les càmeres que hem enfocat ara l'escena de dia, tant la Xus, no? Què? També has enfocat la teva càmera. Sí, jo la tinc preparada, però clar, Sí. amb aquesta niebla no sé què farem. Bueno, tenim preparat a veure què passa. Es mouen prou ràpids, No sé si en 4 segons i 3 segons. Què vol dir? Que farà salts. Bueno, ja ho veurem. Què hem de fer, Xus? Pues res, perquè ha vingut tota la boira i ara no farem res. No, haurem d'anar cap a casa. Hem fet l'intent, hem sortit, Hem fet un mini time-lapse, no? I aquí estem, time-lapseando i ja està. Perquè veieu que sortir a fer fotos no és tornar a casa amb una foto espectacular. A vegades tens dies més complicats. Sí. Com diria l'Alejandro Blanco... Alejandro no. El Blanco, com se diu? El senyor Blanco, fotografiar con mal tiempo. Doncs nosaltres ho hem intentat. Fins que ja no hi havia res de fotografia perquè tot està blanc de la boira. Com podeu veure, ja no es veu res. Bueno, el que hi ha. Sí. Doncs anem recollint Vinga. i cap a casa.